Barcelona Novel·la Històrica. Avui tenim 3 debats molt diferents a última hora. Tenim el tercer debat dedicat a una novel·la del 1714, en aquest cas Victus, a 7:15. A segona hora tenim un debat sobre la documentació o la imaginació en la novel·la històrica i ara tenim un debat amb 3 grans autors sobre un concepte, evidentment veurem si la conversa va per aquí o va per altres llocs, sobre un concepte molt ample. Si la novel·la històrica l'hem d'anomenar novel·la històrica o simplement novel·la, que és la part bàsica, que sigui novel·la o el fet que tingui les característiques pròpies del gènere de la novel·la històrica. El debat el condueix el periodista cultural de La Vanguardia, en Josep Massot. Sí, bona tarda a tothom. Us volia presentar els participants d'aquesta taula rodona o de la tertúlia. Comencem per Llorenç Capdevila, que va néixer al Vit, no? Al Picat. Sí, exacte. Vora Lleida. I és professor de Manresa, està estudiant a Manresa, i té una obra que es diu Ànima de Llops, que va obtenir el Premi Odissea, que és un premi molt interessant que donen els lectors. No té cap rerefons comercial ni res. I ha fet una mica també de tota mena de novel·les, però s'ha especialitzat una mica en la baixa edat mitja. El José Luis Serrano ha fet unes novel·les històriques molt interessants sobre Granada, descobrint una faceta molt, jo crec que és inèdita i a més que ha creat certa polèmica també una mica, perquè no és la Granada nazarí que tots coneixem, sinó que és la Granada jueva, que és una època i un passatge històric poc conegut o fins ara molt poc estudiat, i sobretot amb l'Alhambra de Salomón, que ja el seu nom ho indica tot, però també ha fet altra mena d'escriptura, perquè té novel·la negra i una altra que es diu Brooklyn Babilònia, que passa després de l'11 de setembre. El senyor Palomares és un professional del dret, però sobretot ha desenvolupat una faceta de periodista que va estar a totes les revistes de la transició, Canvi 16, Tiempo, va crear la revista Ciudadano, i va ser president de l'agència EFE i ara col·labora en el Periódico de Catalunya i també a la revista El Tiempo. Té una novel·la, ha fet tota mena també d'escriptures, no són escriptors només especialitzats en novel·la històrica, sinó que també tenen una gamma molt àmplia de registres. Ell ha fet des d'una biografia d'Albert Camus a una altra de Felipe González i està per aquí per la novel·la L'Evangelio de Venus, que després la demanem que ho expliqui perquè la gent que no l'ha llegit li interessarà molt el tema. Jo, per començar una mica de tertúlia, són les 4:30 i després, perquè a més els temes que tracten la novel·la són molt interessants, jo demanaria que fessin un petit spot de les seves novel·les més reeixides, les que estan més contents. Tornant amb el torn, començaria per el Llorenç, si vols contar Ànima de Llop o si vols triar una altra novel·la per comentar amb els... Bueno, no sé, això no estava preparat, Segur que t'ho sap de memòria. De parlar d'allò de venido a hablar de mi libro. En tot cas, bé, sí, podem parlar perquè... El tema, sobretot. Sempre ve de gust. Ànima de Llop, de fet, és una novel·la que tanca una trilogia, és a dir, una mena de retaule que formen 3 novel·les i que totes 3 estan ambientades a la Baixa Edat Mitjana. Són 3 històries independents que una està ambientada a finals del segle XIV, acaba amb la mort de Joan I, la segona, que és O rei o res, està ambientada just després del Compromís de Casp i és una història que transcorre entre Lleida i València, és un viatge, i la tercera, que és Ànima de Llop, que és aquesta que citaves,
que és una novel·la que va tenir un cert ressò perquè va guanyar, com deies, el Premi al Lector de l'Odissea, que donen a Vilafranca del Penedès, i que hi ha 100 lectors al darrere, que és qui trien els finalistes, després hi ha un jurat que tria el guanyador, i Ànima de Llop, i fins i tot ja aprofitaria, ja que parlem d'Ànima de Llop, una mica per començar a tocar el tema que ens reuneix avui. És a dir, Ànima de Llop jo no la vaig plantejar d'entrada com una novel·la històrica. O sigui, Ànima de Llop per mi, jo me la vaig plantejar com la història d'un home que d'entrada té tots els ingredients d'un malvat i la seva transformació, diguem, fins a arribar a humanitzar-lo. Per tant, per mi és una novel·la de personatge. Passa que, esclar, està ambientada durant la Guerra Civil Catalana del segle XV, hi ha la Guerra dels Remences al darrere, i per tant fa que això fa que sigui també una novel·la històrica. Però, ja dic, jo per mi d'entrada és la novel·la del seu protagonista. Novel·la històrica, sí, també. I després tinc una altra novel·la que també està parcialment ambientada, perquè, sobretot El color del crepuscle, que és la primera d'aquesta trilogia que deia, també una mica Ànima de Llop, i després amb una altra novel·la que vaig escriure més endavant i que està ambientada al segle XVIII i que és una biografia novel·lada sobre el bandoler Serrallonga, aquestes novel·les estan parcialment ambientades a Barcelona. I bé, no sé, ja potser ja n'he dit prou coses de les meves novel·les, i cedim el pas al José Luis. José Luis Hernández. En primer lugar, buenas tardes y encantado de estar aquí con vosotros en este escenario tan interesante. Y en respuesta a tu pregunta, pues yo diría que bueno, la novela histórica puede tener hasta 4 planos diferentes. Hay, en primer lugar, sí, ya me he dado cuenta. Decía que con todas las dificultades de los taxones, clasificar algo como novela histórica es difícil, pero aún así son posibles 4 planos. Digamos, en la escala de verdad-ficción, el plano más alto sería la novela biográfica, cuando los personajes que se novelan por el autor han dejado algo escrito de su propia vida, de manera que tú tienes que ser respetuoso con lo que estos personajes han contado de sí mismos. Luego hay un segundo plano que sería la novela histórica en el sentido que narra acontecimientos históricos con personajes que han existido, cuya existencia es indudable, pero que no han dicho nada acerca de sí mismos. Esta es la novela más propia de lo que podríamos llamar la novela de guerra, es decir, la novela de batalla, la novela donde aparece Alejandro Magno, por ejemplo, ¿no? Hay un tercer plano que es novela histórica, pero con personajes cuya existencia ni está constatada ni desde luego es biográfica. Es el caso de la novela histórica que en determinados siglos, la novela histórica medieval y la de la antigua Roma, donde hay, digamos, clases de personajes que no aparecen en los textos históricos, como por ejemplo, pues los pobres, las mujeres, es decir, determinados personajes que, aunque no aparezcan en los textos históricos, podemos reconstruir sobre la base de otros materiales, antropológicos, económicos, jurídicos o de otro tipo. Y luego, en el cuarto plano estaría la novela, es decir, la novela histórica en cuanto que tiene una ambientación en una etapa de la historia, pero cuyos personajes son obras de la ficción del autor, ¿no? En mi última novela creo que he conseguido combinar los 4 planos, es decir, hay personajes en la Alhambra de Salomón como Samuel Nagrela o el poeta Salomón Gavirol, que nos han dejado sus versos que han explicado cómo es su vida.
Y ahí el problema del escritor o del autor es que tiene que ser respetuoso con lo que ellos cuentan de su propia biografía. Luego hay una serie de personajes históricos, los califas, los reyes, los generales del Andaluz, donde, digamos, la documentación es relativamente fácil. Hay un tercer plano más difícil, que es, por ejemplo, el que yo he construido como una arquitecta de la Alhambra, que implica la reconstrucción de una mujer del siglo XI sobre la base de materiales que, desde luego, no son ni biográficos ni históricos, pero sí que son jurídicos, antropológicos, basados en documentos de otro tipo, digamos, colaterales. Y luego hay una cuarta cuestión, que a mí me parece que es el título de esta mesa redonda, que es que la novela histórica es más novela que historia. Es decir, todo esto tiene que ir trabajado con la técnica de la literatura y no con la técnica de la historia, ¿no? Potser li funciona. Bueno, buenas tardes. Muchas gracias por esta invitación de traerme aquí ante vosotros en este escenario magnífico, al lado de mis compañeros, que ya han hablado, entonces ya han dicho a lo mejor alguna idea que yo pensaba decir, pero novela histórica. El nombre genérico es novela, histórica es un apellido. Entonces hay veces que a alguien se le conoce por su nombre y a veces necesitan el apellido. Novela histórica, en primer lugar, tiene que ser una novela, una creación, para merecer el apellido de histórica. Histórica, ¿qué entendemos por la historia? Por histórico. Histórico, el ayer ya es histórico. Sin embargo, normalmente a veces se piensa que los tiempos de la desclasificación de documentos. Dice, pues 60 años que ponen algunos países, 50 años, y decir, bueno, pues entonces esa historia, porque lo vamos a ver en los documentos. Tampoco, la verdad esto es tan fluido, tan gaseoso, que es muy poco preciso. Pero después hay algunos tiempos históricos que sí que tienen que tener el apellido, que una narración de esos tiempos, en esos tiempos, tiene que merecer el apellido de histórico. Pongamos el Antiguo Egipto, Sinué, por ejemplo, es un ejemplo más válido, Sinué el egipcio, después Roma, Grecia. Curiosamente, he leído que se ha dedicado mucha menos literatura a Roma que a Grecia que a Roma, mucha más literatura de novelística mucho más. Un ejemplo podría ser Memorias de Adriano, de Yourcenar. Después tenemos la época de la Edad Media. Por ejemplo, mi novela está situada en la Edad Media. En la Edad Media y en el Vaticano de la Edad Media, en el siglo X. Son 3 mujeres, un tiempo histórico único. Esperemos que en el futuro haya un tiempo recuperado en ese sentido, donde 3 mujeres dominan el papado. Nombran papas, son amantes de papas, matan papas, eliminan papas y dominan absolutamente el papado. Fue una gloriosa época histórica donde la mujer, en la historia de la Iglesia, tuvo un papel absolutamente protagonista. Ahora parece que el Papa Francisco le va a dar un protagonismo, pero no creo que sea de esta misma naturaleza de que yo hablo. En mi novela esas 3 mujeres dominan y el hecho más relevante es que un papa el Papa Formoso, que llevaba 9 meses enterrado, lo desentierran. Una de estas mujeres mandó que le desenterraran como venganza y lo sometieron a juicio. El cadáver, la momia, después de 9 meses de estar enterrado. Un diácono contestaba por él y después lo condenaron, le cortaron los dedos de la mano derecha con los que había bendecido y tiraron su cadáver al Tíber. Después había muchas cosas de amores, pero el poder sustantivo es de las mujeres cuando tuvieron. Yo creo que
esta puede merecer el apellido de histórica. Pero lo primero que hay que hacer es una buena novela. Crear personajes, por ejemplo, Yurcenar, Adriano, pues se empapó, leí bastante, y lo oía ella en una conferencia cómo había creado el personaje de Adriano, un personaje histórico, que se había empapado de todo, incluso para coger el sentido literario, narrativo, que se había aproximado mucho a cantidad de fuentes. Y la verdad es que le salió una prosa jugosa, esplendorosa, filosófica, pensativa, lo que quería hacer ella de Adriano. Nada más. Sí, bé, ja que hem entrat en el rovell del debat d'avui, sempre m'ha cridat l'atenció, m'ha sorprès. Es que no me traduce. Espera, pero pongo que a lo mejor lo entiendo mejor. Dime. Sí. Es que no tengo traducción. Te lo digo en castellano. Digo en castellano. No, sí. A ver. No, sin problema. Sí, que siempre me ha llamado la atención que, por ejemplo, hay novela histórica. El darle el apellido a una clase de... O sea, la novela que son historias, ¿no? Historias con H minúscula, y se le pone el apellido de histórica porque es con la historias de historia con H mayúscula, ¿no? Sí. Pero en otros registros expresivos de la cultura, en el cine no existe el cine histórico. No hablas de Lo que el viento se llevó como cine histórico, o hablas de otras de estas películas de época como si fuesen cine histórico. O sea, son cine, punto, a secas, ¿no? ¿Por qué creéis que se da esta distinción de novela histórica? ¿Se ha de distinguir respecto a que hay una novela literaria y una novela histórica que sería un subgénero de la novela literaria? És la pregunta que us pregunto. Bueno, a veure, jo d'entrada diria que això de que no hi ha cinema històric, una mica sí, els pèplums... Està el pèplum, però diu pèplum, no seria un cinema històric. Sí, seria un subgènere. En tot cas, diguem, en el cas de la novel·la, és a dir, si haguéssim de buscar potser una definició i trobar un cert consens, doncs clar, és el que deia l'Alfonso, quina novel·la no és històrica? És a dir, sempre expliques alguna cosa ambientada en el passat, si no és que la fas futurista. Si haguéssim de trobar una definició una mica de consens, potser diríem que la novel·la històrica és aquella que està ambientada en una època en què en el moment actual no hi ha testimonis vius. I per tant, diguem, ara mateix una novel·la històrica podria ser tota la que estaria ambientada abans de la Guerra Civil. Però és clar, novel·les ambientades a la Guerra Civil difícilment se'ls aplica l'adjectiu d'històriques. I jo suposo que deu ser una mica per això. És a dir, és una definició que no he vist enlloc, però vull dir, després d'altra banda, doncs ha de ser una novel·la que pel fet d'estar ambientada en una època on no hi ha testimonis vius, ha de recrear, necessita recrear l'època, necessita recrear com és la vida dels personatges en aquell moment per situar-hi el lector. Però esclar, els gèneres, tant la novel·la històrica com qualsevol altre gènere, novel·la negra, novel·la de misteri, novel·la de terror, qualsevol novel·la tingui l'etiqueta que tingui, d'entrada ha de ser una novel·la. I tant de novel·les, diguem, de gènere com de novel·les que no se'ls qualifica cap mena de... que no se'ls posa cap mena d'adjectiu al darrere, segur que n'hi ha de bones i de dolentes. Segur que el que hi ha, en el fons, és bona i mala literatura. I en tot cas, els de gènere, el que sí que ha passat, i això sí que hi ha una certa tradició, és amb, diguem, no sé fins a quin punt, però sobretot de vegades són anomenades les novel·les de gènere amb un cert menyspreu, és a dir, com si fossin novel·les de segona. És a dir, una cosa és la novel·la i una altra cosa és la novel·la de gènere, no només novel·la històrica. Novel·la de gènere, novel·la policíaca, novel·la negra, li passa el mateix. És a dir, amb un cert menyspreu. I jo penso que això és absolutament fals. És a dir, hi ha novel·la històrica, novel·la negra, novel·la de ciència-ficció nefasta, és a dir, que el que pretén és bàsicament recrear un moment històric i no té res de novel·la, i hi ha novel·la històrica, novel·la negra, novel·la de ciència-ficció excel·lent. Abans hem citat les memòries d'Adrià, trobaríem les cròniques marcianes del Ray Bradbury, trobaríem el Falcó maltès del Dashiell Hammett,
És a dir, novel·la de gènere que, primer de tot, són novel·les excel·lents que passen a la història de la literatura universal. Hi ha novel·les de gènere dolentes, però és que també hi ha novel·les que no són de gènere, que són bones, i n'hi ha que són dolentes. Fins i tot hi ha novel·les que mai no se les ha qualificat de gènere però se les podria atribuir un gènere. És a dir, el Moby Dick és una novel·la d'aventures. Tirant lo blanc és una novel·la que inclou quantitat de gèneres. Tirant lo blanc és una novel·la històrica. De fet, deu ser la primera novel·la històrica de la literatura universal. Possiblement, perquè Tirant lo blanc recrea fets històrics molt, diguem, a la seva manera, però és també una novel·la eròtica, és una novel·la militar. Per tant, parlar de gèneres, d'entrada hi ha bona i mala literatura. El gènere és un embolcall. És un embolcall que en tot cas pot servir i és útil. A mi no em molesta que parlin de les meves novel·les com a novel·les històriques i per tant novel·les de gènere, perquè el gènere és un embolcall, ajuda a situar el lector, penso jo. Si quan un lector va a la llibreria, busca un llibre i troba que allò és una novel·la històrica ambientada a l'edat mitjana i li agrada que les històries que llegeix estiguin ambientades en aquella època. Mira, i al mateix temps que pot llegir una història d'un determinat tipus que li pot interessar per la trama, pel personatge, etc., doncs pot viure mentre llegeix aquell llibre en aquella època, doncs benvingut sigui el gènere literari, en aquest cas, perquè situa el lector. Però a partir d'aquí, el que hi ha d'haver al darrere doncs és això, uns personatges, uns temes, una exploració de la naturalesa humana, que és el que hi ha d'haver al darrere d'una bona novel·la. Però una mica en el fons seria això, és a dir, gènere sí, però més enllà d'això, fins i tot hi ha novel·les històriques que són híbrids. Aquesta setmana vam donar aquí mateix el premi a la Lindsay Davis, que fa novel·la històrica ambientada a Roma, però que a la vegada és novel·la de misteri. O El nom de la rosa, per citar una de les novel·les històriques més populars de les últimes dècades, formalment té l'estructura d'una novel·la com si fos de les del Conan Doyle, del Sherlock Holmes. Formalment l'estructura és aquesta, és una novel·la de misteri. El que passa que de fons el que hi ha són les lluites religioses del segle XIV. Sí, quan sentia parlar m'imaginava que igual potser això és una dèria d'aquesta època d'ara, o d'una operació per fer encaixar, fer encabir una mena de novel·la dins un registre. No se m'acut que algú li demanés al Shakespeare si feia teatre històric quan escrivia sobre Julius César, o a Tolstoi sobre Guerra i Pau, o a Virgili, al Hermann Brock, L'amor de Virgili. Penseu que és un... La pregunta que he fet al principi era això, si hi ha una novel·la literària i després hi ha un subgènere que és novel·la històrica i aquí fan encabir aquesta mena de... que són més d'entreteniment o no tenen aquests valors que l'acadèmia pot fixar com a literaris. En cierta ocasión en Brasil... El micro, necesitas el micro, me parece. Sí, perdona, que me quedé con él. Os contaba que creo que es una anécdota significativa. Entro en una tienda de música en Brasil, en una ciudad del sur de Brasil, y entonces veo que los discos están clasificados. Todavía había discos, esto hace 10 o 15 años. Y veo una de las clasificaciones, una estantería que ponía música étnica europea. Allí había algún disco de flamenco y allí estaba Wagner. Wagner. Sí, porque Wagner, visto desde Brasil, es música étnica alemana. Por tanto, la estantería que le corresponde es esta. Sin embargo, probablemente, en el sentido que decía Llorens, cuando se habla de novela histórica o de novela policíaca como subgénero, quien utiliza esta expresión está presuponiendo la existencia de un género, es decir, de un género con relación al cual lo otro es subgénero.
yo me he encontrado alguna vez algún interlocutor que le ha puesto nombre a esto. Es decir, la pregunta es, vale, esto es novela histórica, ¿y qué es lo contrario? ¿O qué es lo general con relación a lo específico? ¿O esto es novela negra? ¿Y qué es lo general? Y en cierta ocasión un lector le puso nombre y dijo literalmente lo siguiente: yo solo leo literatura universal. Es decir, quien afirma que la novela histórica, la novela negra o cualquier otro son subgéneros, está afirmando que existe algo que es un género que es universal, que no admite calificativos, ¿no? Y yo siempre me acuerdo de este ejemplo de Brasil para demostrar que eso no es sostenible. Y por otro lado, los táxones, la taxonomía, como Jorge Luis Borges demuestra en tantos cuentos, no tiene fundamento, aunque funcione. En mi faceta académica, yo doy una asignatura de posgrado, de iniciación al doctorado, que se llama metodología. Entonces tenemos que explicarle a los futuros doctores qué es una tesis doctoral. Y para explicarle esto tenemos que encajarlo en el género de las monografías, de las ciencias, tal. Y llegamos a la parte más alta de esa pirámide, que es la diferencia ficción-no ficción. Es una diferencia profundamente operativa, es decir, funciona en el mundo editorial, en las listas de ventas. Hay libros de ficción, hay libros de no ficción. Bien, las memorias de Adriano, que son un trabajo de documentación impresionante, están en ficción. Y el tratado de un loco que ha escrito sobre los 12 signos del zodiaco y las peculiaridades de Escorpio, porque se lo ha inventado, es no ficción en la clasificación. Es decir, fundamento para que algo sea ficción, no ficción, no hay. Ahora, operativa es. Y la última anécdota que ya os cuento. En un blog de novela histórica me pregunta que cuáles son mis 3 novelas históricas que más me han gustado. Doy la relación, que eran Bomarzo, de Mujica Lainez, El general en su laberinto, de García Márquez, y El nombre de la rosa. Y me hacen ver que ninguna de las 3 fue catalogada como novela histórica en el momento de su aparición. Es decir, digamos, de alguna forma también hay que ver que la taxonomía viene después del producto. Es decir, primero se escriben las cosas y después se considera que esto es novela histórica. Pero yo creo que desde el punto de vista de los autores, lo que tenemos que hacer es tener tranquilidad absoluta, en el sentido de que la clasificación de tu obra no es un problema del autor. Es algo que hace el mercado en función de coyuntura o en función de circunstancias. Yo publiqué 2 novelas negras que fueron clasificadas como novelas negras, porque hay crímenes, hay pistolas, por tanto son negras. 2 novelas históricas, porque son personajes históricos, luego son clasificadas como novelas históricas. Y publiqué una que no era ni negra ni histórica, que no había ni... y me preguntaba siempre cómo la llamarán, hasta que la denominaron novela literaria, lo cual me pareció ya el colmo un pleonasmo, ¿no? de la taxonomía mal hecha, en el sentido de novela literaria. Mire usted, toda novela es literaria, de la misma forma que toda novela es histórica. Es decir... es como el agua mojada. Como un pleonasmo como el agua mojada, esta novela literaria, ¿no? Sí, pero fíjate que el adjetivo novela literaria es especialmente llamativo, porque si todavía dijeran novela lírica, novela poética, novela que se acerca a un terreno o a otro, bueno, todavía, pero novela literaria es una forma de decir 2 veces lo mismo, ¿no? Es una tautología, ¿no? Sí, es una redundancia. Una tautología... Se podría poner de ejemplo de tautología. Bueno, esto de los géneros viene de Aristóteles, que en su clasificación, género, especie, diferencia específica. Y definir una especie es poner el género y la diferencia específica. Entonces, Platón definió a los humanos género bípedo, diferencia específica implume.
La característica de un humano es que tiene 2 patas Y no y tiene que plumas. no tiene plumas. Entonces, ser el hombre igual a bípedo implume. Entonces, Diógenes desplumó una gallina y le colgó un letrero que decía: este es el hombre de Platón. Es decir, esto puede pasar, esto lo podéis aplicar a novela histórica, a novela negra, a novela... es decir, podemos hacer verdaderos juegos de gallinas desplumadas. Sí, esto una vez se lo preguntaron a Bioy Casares, que había hecho un libro de novela negra con Borges, que son personas no sospechosas de nada. Entonces Bioy Casares dice: ¿pero usted cree? Dice, ¿y el Quijote de Cervantes no cree que es una novela negra de misterio? Dice, en un lugar de la Mancha. ¿Por qué no dice el lugar? ¿No? De cuyo nombre no quiero acordarme. Dice, ¿por qué no querrá acordarse del nombre? ¿Qué habrá hecho? ¿No? Con lo cual ja començava la novel·la d'intriga. No? Això són categories que potser creen els acadèmics, no? La gent que aquesta dèria classificatòria que tenim els certs humans. No? Però tu havies plantejat abans, per distingir quina frontera té, ja entrats en aquesta qüestió, la novel·la històrica, perquè clar... Desclassificació. Una altra taula rodona, aquí parlàvem que ja posava la Guerra Civil com a novel·la històrica, perquè ja havien passat 70 anys. I un altre deia, bé, jo el que he escrit avui, si la novel·la perdura 20 anys, el que he escrit avui com a novel·la normal ja s'ha de considerar novel·la històrica d'aquí 20 anys. No sé, la meva idea era pensar que la novel·la històrica es podia definir a partir de que hagin passat un segle, 100 anys. ¿No? Sí, hombre, la frontera, no hay quien haya señalado esa frontera. Yo la única vez que he visto señalada la frontera de novela histórica es con respecto a los papeles clasificados, que lo hizo un norteamericano, tiene un nombre muy normal, Stanley, que es un crítico de New York Times, y decía que eso podía ser una de las fronteras. Pero no es nada dogmático ni nadie científico, por lo menos que yo vea, no sé si vosotros veis. Y a veces me pregunto, hay, después de hablarmos y eso, decir, una novela que se sitúa en el siglo I de Roma, una narración de ficción o con personajes. ¿Es una novela histórica? Ya por su ley de la gravedad del tiempo, ¿es una novela histórica? Sería una pregunta. Por ejemplo, Madame Bovary, ¿es una novela histórica? Es Madame Bovary, que para mí es uno de los cumbres de la novelística. En cambio, por ejemplo, no la citaste entre las... Bueno, tú citaste las tres que citaban y me parecen excelentes novelas. Pero, por ejemplo, Madame Bovary alguna vez me pregunta, ¿es una novela histórica? Porque es una novela de los amores de un tiempo, de las costumbres amorosas de una época, además llevadas a los extremos. Es unes preguntes así que me hago muchas veces. Un novel·lista històric, diguem, un novel·lista que vulgui ambientar una novel·la d'amor al segle XIX, haurà de llegir Madame Bovary per ambientar-se. Jo, per mi, no sé vosaltres, però jo, per mi, una de les fonts de documentació, que després podem parlar també del tema de la documentació, però una de les fonts per documentar-me d'una època, a part, diguem, dels llibres d'història, és també la literatura de l'època o fins i tot les novel·les històriques ambientades en aquella època. És a dir, si jo vull situar això, si jo vull situar una història, un relat en un poble francès al segle XIX, per mi seria utilíssim rellegir Madame Bovary per trobar-hi no només com vivien, sinó qüestions de costum o com eren les relacions entre els personatges. Madame Bovary i altres novel·les. Sí, de fet està l'escola del Sanal francesa que com a material utilitza les novel·les. Porque llegamos a un momento en que una narración, en el fondo, tiene un carácter histórico, todo creada o no creada, al situarla en un tiempo, no sé si el futuro, al situar una novela en el futuro, si es ya la histórica, pero todo tiene el apelativo porque todo sucede en un tiempo histórico. El tiempo histórico llega hasta ayer. Sin embargo, lo que dijiste antes,
ser buena literatura, lo que hacer buena literatura y documentarse bien también del tiempo donde escribes, sea de antes de ayer, sea del siglo I, sea del siglo egipcio, sea de Egipto. La documentación es, yo creo, la documentación es básica para darle carácter de verdad y de realidad y de credibilidad a los personajes. Documentación, porque si tú, claro, es como en las películas esas, una vez que a una de las películas de Norteamérica se le escapó un reloj, entonces se le escapó un reloj en la imagen, pero también en la palabra se te pueden escapar, estás narrando una cosa del siglo X y se escapan una cosa del siglo XX, pues entonces es un anacronismo ahí. O los tomates, los tomates yo creo que la documentación es una cosa muy importante para darle veracidad y verismo a la novela. Sin embargo, hay una frontera que es la lengua. Cuando tú trabajas un periodo histórico donde se hablaba la misma lengua que tú hablas, te puedes permitir el micrófono. Oye, perdona, pero, oye, no, soy un egoísta, ¿eh? Os decía que si tú abordas un periodo histórico, por ejemplo, bueno, pues la España del siglo XVIII, la lengua que se hablaba es la misma que hablamos nosotros. Tú tienes acceso a los textos literarios y, en consecuencia, es permisible, creo, que el autor haga algo que consiste en imitar el estilo de la época, una novela de amor del XIX, contada como se contaban las novelas de amor del XIX. Ahora bien, cuando aparece la barrera de la lengua, por ejemplo, Las memorias de Adriano, de Marguerite Yourcenar, tiene un problema muy serio. Es que es una novela magnífica, tú lo has dicho, tiene una prosa excelente en español, pero es mucho mejor que otras producciones de Marguerite Yourcenar leídas por un lector hispanoparlante, por la siguiente peculiaridad: el traductor es Julio Cortázar. La maravilla de la traducción de Las memorias de Adriano nos lleva a pensar quién ha escrito Las memorias de Adriano en este sentido, ¿no? Y entonces, si tú estás trabajando, por ejemplo, como en mi caso, en el siglo XI, en Al-Ándalus, y yo tengo una barrera, es decir, una barrera lingüística, yo soy perfectamente consciente de que no podían utilizar conceptos como, no sé, no puedes decir en el siglo XI escanear o formatear, que son neologismos del XX. Pero sería ridículo el que intentase revestir esto de una especie de estilo así pesado, arcaizante, digamos, ¿no? Entonces, yo creo que es legítimo cuando la barrera, la distancia histórica o la barrera lingüística es grande, es legítimo que el escritor haga como hacen los restauradores en arquitectura, que si hay que poner una baranda en una catedral, la baranda se pone metálica y de color amarillo, para que quede claro que esto es una baranda funcional que hemos tenido que poner aquí, para que no se confunda con el edificio, ¿no? Y creo que es legítimo que alguien que hace novela histórica en el siglo XXI use a veces un lenguaje directo, incluso coloquial, del XXI, para que quede claro que esa es la parte que la novela tiene de literaria. Porque no podemos hablar el latín de Adriano aunque nos empeñásemos, ¿no? Si no, seria una reproducció mimètica, no? Imagina que volguessin novel·lar una història que passa a la prehistòria, no? Quin llenguatge utilitzaries, no? Aleshores, igual s'inventen novel·la prehistòrica, no? Potser una de les coses que ens podria ajudar a aclarir la situació és la intencionalitat de l'autor quan escriviu aquesta mena d'obres. Per exemple, hi ha uns autors que la principal, a banda de que tenen una història que contar, que és el bistec, no? És l'essencial. Si no tens història que contar, estàs perdut, millor que no, que te dediquis a una altra cosa, no? Hi ha una mena d'autors que se senten hereus i part d'una cadena històrica de tradició que parteix del Gilgamesh, d'Homer, de Dante, de Kafka, de Proust, no? I ells se senten hereus d'això i tenen aquesta afinitat amb la tradició. No sé, tu, per exemple, José Luis,
T'he sentit dir que una de les coses que volies contar i explicar, a banda de la Granada d'aquesta època, que és el segle XI, no? D'una època molt poc estudiada, era donar veu als invisibles, no? Als pobres, a les dones, a la gent que no sortia al llibre d'història, precisament, no? Sí, pero esto ya son subgéneros del subgénero de la novela histórica. Cuando los escritores que hacemos novela histórica medieval en Al-Ándalus, tenemos dos trabajos. Uno es la documentación común a cualquier escritor de novela histórica, tenemos que estudiar un montón. Pero en segundo lugar, tenemos un trabajo añadido, que es la desdocumentación. Es decir, es quitarnos, hay toda una lectura falsa de todo el pasado andalusí, que esta sí que es anacrónica y contemporánea, pero que es en la que todos hemos sido educados, digamos, en la que hemos recibido educativamente, ¿no? De manera que uno tiene que quitarse los prismas, las gafas de lo que... Mira, por ponerte un ejemplo, si tú visitas la Alhambra hoy, tú vas a oír a cualquier guía que te va a decir, claro, hay mucha agua en la Alhambra circula, el agua forma parte de la arquitectura de la Alhambra porque, claro, este pueblo venía del desierto. Y esto pasa desapercibido, pasa así, hasta que en un momento de la desdocumentación, en mi caso me ocurrió, yo salté, digo, pero qué desierto, pero ¿de dónde? No, vamos a ver. Es decir, la novela histórica rectifica la historia. Esto podéis intervenir también vosotros dos. No, la novela histórica no puede rectificar la historia. La historia tiene que rectificarse a sí misma. Lo que ocurre es que a veces, cuando el novelista no tiene soporte, porque la historiografía no es tampoco algo objetivo o científico, es decir, por ejemplo, tenemos muchísima más producción historiográfica del siglo XV que del XI. Hay un siglo que es un caso impresionante, que es el siglo VIII. El siglo VIII, la sospecha de muchos historiadores es que ha sido objeto de lo que se llama una eratio memoriae, es decir, es que ha sido borrado. Es que es un siglo, se supone que es el siglo de la invasión árabe de España, pero es un siglo en el que hay 3 papas sirios. Entonces dice uno, pues vamos a ver, no hemos quedado en que los musulmanes están como que hay 3 papas sirios en este siglo. ¿Y dónde están las fuentes de este siglo, no? Es decir, que a veces hay determinados periodos históricos que o alguna institución, o bien el sentido común, o bien leyendas nacionales, han producido un borrado, y eso obliga a distinguir entre lo que es la verdadera historia, lo que de verdad pasó, de un dato que es clave, que es la historia de las verdades, que no es lo mismo y que no es un juego de palabras. Es decir, una cosa es la verdadera historia, lo que ocurre, y otra cosa es cómo se ha contado lo que ocurre. Y eso también eso es la historia de las verdades o la historia de los conceptos de la que hablan algunos teóricos. Es decir, nosotros contamos lo que ocurrió con una especie de mapas conceptuales, y esos mapas conceptuales también los podríamos ordenar como si fueran historias. Y desde luego, la tarea de la novela ahí es muy modesta con relación, digamos, eso no es una batalla del novelista, eso es una batalla del historiador. Tu Llorenç, testament més crear personatges que complementar el coneixement de la història. Jo, de fet, no m'he plantejat mai escriure una novel·la, diguem, per estudiar la història. No m'he plantejat mai una novel·la ni tan sols per aportar cap novetat, diguem, a la que podem trobar en els llibres d'història. El que passa que fent novel·la acabes aportant alguna cosa, que és allò que els novel·listes que els historiadors, mai no podran aportar. És a dir, que seria la part, diguem, més humana dels personatges que viuen en aquell període històric. Això un historiador mai no ho podrà descobrir, ho podrà deduir igual que tu, però tu, com que fas novel·la, i en el fons la novel·la el que ha de fer és explorar l'ànima dels personatges, en el fons
vaja, no sé, vosaltres, però un dels esforços més grans del novel·lista, de novel·la històrica, és donar vida a uns personatges en una època diferent i que aquella vida sigui versemblant. Clar, al final t'acabes adonant que la naturalesa humana no ha canviat tant, tampoc, o no ha canviat gens. O sigui que l'essència de la naturalesa humana és universal i atemporal. Però sí que hi ha qüestions de dia a dia que les has de portar tu com a novel·lista, de la mateixa manera que omples llacunes. O sigui, allà on l'historiador no ha arribat, allà on la història no en diu res, allà tens camp per córrer. De fet, potser és a vegades on és més divertit escriure, allà on els llibres d'història no en diuen res. De fet, el fet de documentar-se, que és una de les característiques que habitualment més s'atribueix a la novel·la històrica, jo no sé si vosaltres si us heu trobat, però jo quan presentes una novel·la en algun lloc o quan vas a un club de lectura, o sigui, quan et trobes amb lectors, un dels mèrits que més et reconeixen habitualment és carai, com t'has documentat per escriure això, quina feinada que has tingut a documentar-te. Sí, i és veritat, però en el fons jo, per exemple, bàsicament el que he fet és llegir llibres, he intentat anar als llocs o al que en queda dels llocs on jo recreo les meves situacions, però per escriure novel·la negra, jo vaig escriure una novel·la, vaig publicar fa uns anys una novel·la on apareix retratat el món dels tatuatges, el món de la prostitució i el món de les drogues, que són tres mons que per mi vaig haver de fer també un esforç per entrar-hi, per documentar-me, vaig anar a locals de tatuatges perquè m'expliquessin com ho feien, vaig descobrir tot un món i mentre escrivia aquesta novel·la pensava t'està costant tant esforç com quan has escrit una novel·la històrica. La novel·la històrica de vegades té aquesta... Però és que per escriure qualsevol tipus de novel·la penso que hi ha de bones, perquè del món en què vivim no ho coneixem pas tot. Hi ha més coses que no coneixem que no pas que sí. I per tant qualsevol novel·la requereix una documentació, però en la novel·la històrica això es pressuposa més, diguéssim. De totes maneres, tornant una mica al que dèiem al principi, jo penso que la novel·la històrica no ha de suplantar en cap moment la feina de l'historiador. De vegades pot passar el que comentava el José Luis, que es fa una pregunta que potser cap historiador s'havia fet abans. I aleshores ell, mentre feia la novel·la, va acabar fent d'historiador i va descobrir alguna cosa que potser haurien d'haver descobert els historiadors o potser després va aportar al món de la història. I no hem de perdre de vista que al lector que llegeix una novel·la històrica li agrada que el recreïn en aquella època, però també li agrada que li expliquin una bona història i també li agrada que li expliquin uns bons personatges i que si vol coneixements històrics el que ha de fer és anar a buscar un llibre d'història, que és allà on hi ha documentalment el que està més contrastat. Sí, tú, Alfonso, ¿por qué crees que hay esta, no sé si llamarle de alguna manera un boom o un interés reavivado sobre las novelas que tienen un decorado histórico, que pasan en otras épocas? No sé si es que ahora que ya existen pocas utopías, ¿no? que las de este mundo han desaparecido y quizás solo queda la de la eterna juventud que se busca ansiosamente y quizás el viaje en el tiempo, ¿no? Yo me acuerdo que un científico catalán me decía, bueno, el viaje en el tiempo es imposible porque nunca se llegará a descubrir, y la prueba es que no están nuestras ciudades llenas de turistas del futuro, ¿no? Porque con la idea del mercantilismo que hay, ¿no? Seguro que si en el 3000 se inventase la manera de venir a nuestra época, estaría por aquí, ¿no? Lleno de turistas con sus máquinas del siglo 30, ¿no? Fotografiándonos. ¿Qué crees que mueve a nuestra especie a sentirnos atraídos por vivir el día a día de unas épocas pretéritas?
Sí, te pregunto. Bueno, ya sabéis, en la vida hay la nostalgia del pasado. Ahora que ya tenemos tanta poca nostalgia del futuro, porque parece que no es muy esperanzador, hay siempre una especie en la condición humana, una nostalgia de pasado. Y entonces adivinar cómo vivieron, cómo no vivieron, cómo fueron. Entonces esto tiene la curiosidad de la incertidumbre, que es genérico, Edad Media, genérico. Entonces nos cuentan una historia de la Edad Media, una historia de Roma. Entonces queremos como recuperar ese pasado, que es también nuestro pasado. ¿Cómo fue la condición humana ahí? Eso, cuando yo hablaba antes de, por ejemplo, de la documentación, decía, en el proceso verbal, yo creo que sí, que se puede utilizar un proceso verbal del siglo XXI, de nuestra época, un proceso verbal, literario. Bueno, es decir, la literatura que antes, naturalmente, los que escribimos novela histórica o cualquier novela, lo primero que queremos hacer, literatura. Después, a través de la literatura, contar una historia. La literatura es primordial. Pero aquí, en estos planteamientos de una historia, domina esto, la recuperación de la nostalgia y darle concretidad a la nostalgia. En cambio, en el proceso verbal sí, pero no podemos poner, por ejemplo, los conocimientos científicos del universo, nombrarlo en el siglo X. Tienes que tener las coordenadas del estado de la ciencia y del estado de las artes y del estado de la situación de la época. Claro, poner un reloj de cuco en Roma, pues no, me parece que no había un reloj de cuco. Y esto es la documentación. Después hay siglos que podríamos llamar siglos ciegos, que esa denominación, que tienen poca historia, o sea, historiografía. En cambio, hay siglos más abiertos. Después hay un siglo, que es el X, que es muy típico, yo lo aprovecho, porque de Roma solo hay un gran cronista, llamado Liuprando de Cremona, arzobispo de Cremona. Y este hombre era era un arzobispo de estos muy venático, neurótico y tal, y escribió casi la historia de la época. Entonces, todos los historiadores, después me he tratado de ver libros, 100 libros o 200 libros, y todos tenían como fuente Liuprando de Cremona, porque era la única fuente. Entonces, tú que eres historiador, que a veces alguien, una voz potente, en el sentido de historiador, cronista, aunque sea tan veleidoso como este, pues dejó el testimonio y casi esta época se está... es como si la historia de, yo qué sé, se fuera contada por Pedro J. Ramírez solo, ¿no? Pues la historia contemporánea, pues sería un poco así. Pues en este siglo casi se da esa circunstancia. No sé. Sí, Alfonso, después de esta última es una frase... cita histórica, no tiene que ver, Sí, hay nombres que no deben pronunciarse. No, por esto es por el tiempo que seguiríamos hablando más tiempo, però ara va seguir otra mesa redonda. I avui tenim una fita històrica, no? Que aquest debat s'emeteix per primera vegada en streaming i tenim unes preguntes dels que estan veient per internet la conversa. Hi ha dues. Faré una que vulgui contestar. La primera és: posar a un llibre l'etiqueta de novel·la històrica és una garantia per vendre? Pues no, eso debían contestarlo los editores, ¿no? Los editores. Sí, los editores pueden contestar. Si le ponen la etiqueta y tal, es que venderà, supongo. Home, jo penso que té un públic, la novel·la històrica té un públic i per tant pot ajudar. El que passa que pot haver-hi alguna novel·la a la que li pot resultar perjudicial també, perquè també hi ha lectors, de la mateixa manera que hi ha lectors que van a buscar novel·la històrica, segurament també hi ha lectors que recelen de qualsevol novel·la amb etiqueta. Per allò que deia abans, perquè a vegades l'etiqueta implica un cert menyspreu. Allò, novel·la negra, novel·la històrica, novel·la de ciència-ficció, novel·la literària. El que creu en això, i de vegades la novel·la literària, el que escriu amb voluntat d'escriure novel·la literària, de vegades ho fa amb tal pretensió que acaba caient en el ridícul. I de vegades el qui pretén escriure una novel·la de gènere sense més pretensions acaba creant un producte fresc que té molt més valor literari que aquell que ho ha fet amb moltes pretensions.
Sí, i la darrera pregunta, perquè ja haurem de clausurar la conversa. Pot ser tu, Llorenç. Què telenovela històrica que atreu tant a Catalunya? Tenim mitificada la nostra pròpia història? Si tenim Tenim mitificada la nostra pròpia història? mitificada, jo crec que no pas més que en altres cultures. És a dir, en aquest sentit jo penso que som hereus del romanticisme, que és quan es va inventar aquesta cosa de la novel·la històrica, amb el Walter Scott i tots aquests, i diguem a Catalunya el romanticisme va tenir una certa embranzida a l'entorn de la Renaixença, en què s'intentava recuperar tota l'època medieval i es van escriure les primeres novel·les històriques també en català. L'Orfeneta de Menargues del Víctor Balaguer, per exemple, és un exemple avui dia infumable com a novel·la. Des d'aleshores, jo penso que no hem deixat de tenir, però ja dic, no pas ni més ni menys que en altres cultures. Sí que pot ser pel fet de ser una cultura o una comunitat o una nació amb un reconeixement no sempre ple, això fa que pugui tenir una mica més de tirada, però jo estic veient que ara mateix en català la novel·la històrica té tirada, però també la té en castellà. Per tant, no crec pas que sigui ni més ni menys. Quan ha d'estar de moda aquí, està de moda també en altres llocs, i quan està de moda en altres llocs, està de moda aquí. També és veritat que ha coincidit amb tota una reivindicació també del patrimoni cultural, del patrimoni històric, del patrimoni arquitectònic. Sovint l'interès per la novel·la històrica va lligada a l'interès per determinats períodes. Ara mateix, per exemple, proliferen o es reediten novel·les ambientades al 1714 perquè és un moment determinat i important, però quan hi va haver el 5è centenari del descobriment d'Amèrica també van proliferar la literatura o en el cinema tot el que girava al voltant d'aquell fet, en aquell cas en castellà. Gràcies, Llorenç. Bé, amb aquesta intervenció tanquem l'acte i si per concloure, crec que si ha quedat clar és que aquí tenim 3 autors que escriuen històries sobre la història, però sobretot històries. Moltes gràcies a vosaltres per atendre el debat i fins una altra. Es que claro, no tenía ahí, no me funcionaba. No estaba conectado como iba a funcionar. Que no lo tenía, no me lo conectaron bien. No, pero te entendí bastante, traté de entenderte bastante.